Avui, com bé sabeu, és divendres 8 de març, Dia Internacional de la Dona Treballadora. Com bé sabeu, és un dia com qualsevol altre per reflexionar sobre els avanços que hem aconseguit, per demanar encara més canvis i per celebrar totes aquelles dones que en el seu moment han tingut un paper clau dins de les seves comunitats o països. Avui parlem d'igualtat de gènere i d'empoderament de les dones i les nenes, i ho fem en el nostre àmbit, en el món de l'esport. El Consell s'ha adherit al manifest de l'Institut Barcelona Esports envers a la igualtat de la dona i l'esport. Amb ell volem fer palesa la necessitat de treballar d'una manera explícita la no discriminació per raó de sexe dins del món de l'esport. Benvinguts i, sobretot, benvingudes al bloc del Consell. El CEP ha engegat disciplina aquesta temporada. La primera fase de gimnàstica estètica de grup es va portar a terme aquest diumenge a la Marbella. Tot un èxit de participació. El passat cap de setmana el CEP va encetar disciplina aquesta temporada. El CEP La Marbella es va omplir de centenars de gimnastes i familiars per acollir la primera fase de gimnàstica estètica de grup del curs. La gimnàstica estètica és una disciplina esportiva mixta on els esportistes segueixen a partir de moviments corporals una melodia que representa una temàtica. En aquesta disciplina, l'equilibri, la flexibilitat, la coordinació i l'expressió corporal són fonamentals. Un bon escalfament físic i mental és la clau per una bona execució dels exercicis i una idònia sincronització amb les companyes. En aquesta primera fase hi van participar un total de 205 gimnastes d'11 entitats de les categories benjamí fins a sènior. 26 grups o conjunts formats entre 6 a 15 esportistes que van realitzar els seus exercicis davant d'un públic massiu i exigent. Avui en dia, tot i ser una disciplina mixta, encara no hi ha participació masculina dins de la competició escolar. Així i tot, les portes estan obertes i la normativa ho permet per acollir a participants independentment del gènere. Encara queda molt camí a recórrer i el CEP, conscient d'aquesta realitat, vol augmentar la pràctica d'aquesta modalitat en igualtat de gènere. Finalment, per tancar la jornada, es va fer entrega dels diplomes als primers conjunts. Els jutges i jutgesses de la AEGET van puntuar el valor tècnic, artístic i d'execució dels exercicis. La segona fase d'estètica de grup se celebrarà dissabte, 13 d'abril, a la Marbella. No serà fins al mes de maig que es portarà a terme la fase final d'aquesta gimnàstica grupal. Ja estàs preparat? Comença el període d'inscripció del Campus Zona Bàsquet, el teu casal de bàsquet. Aprofita les vacances de Setmana Santa per ampliar els teus coneixements tècnics i tàctics sobre aquesta disciplina esportiva. 8 hores diàries amb el millor bàsquet a Barcelona, aquí, a la Marbella. A més, amb la teva inscripció podràs col·laborar amb ADIA, l'ONG del Consell. Bé, com sabeu, la setmana passada vam estrenar una nova secció dins del bloc, el partit de la setmana, el millor de la lliga regular dels esports d'equip del CEP. Aquesta setmana el partit és el de vòlei femení entre el Sant Just i la Sedeta,
Aquí teniu la crònica. En el partit de la setmana destaquem el voleibol de la categoria juvenil femení que enfrontava els equips de l'Associació Esportiva Escolar La Sedeta A i el voleibol Sant Just A. Es tracta de la segona fase del tercer grup de la Lliga Regular del CEP. Les noies de La Sedeta es van emportar la victòria a casa seva per 3-16-2, consolidant així la primera posició de la taula, un encontre igualat des del principi que després de quasi dues hores de durada va finalitzar amb l'èxit de les locals. L'equip visitant obria el marcador emportant-se el primer set amb un contundent 21-10. Tot i que amb dos conjunts anaven igualats per 10-10, la jugadora del Sant Just, Anna Pradells, va tancar el joc aconseguint 10 punts seguits a base de serveis segurs i potents. La Sedeta li donava la volta al partit emportant-se el segon i tercer set per 21-19 i 21-10. En el quart set, però, no van ser capaces de tancar definitivament el maig pels pèls, on Pradells va tornar a fer gala del seu servei sumant 7 punts seguits. Victòria per Sant Just a 21-19 i lluita pel desenllaç del partit en el cinquè set i definitiu. A l'inici de l'últim va dominar La Sedeta fins a distanciar-se en el marcador per 9-4. Sant Just es posava les piles i les atrapava per 7-9, però després de 5 serveis consecutius per part de la jugadora local Sara Bonal, La Sedeta se separava en el marcador per 14-7, sentenciant punt, set i partit. El voleibol que es practica al CEP permet que els equips siguin mixtes. D'aquesta manera, la participació dels escolars té en compte la perspectiva de gènere i la igualtat entre noies i nois. Com a bon exemple, l'equip local de La Sedeta va comptar entre les seves files amb el jugador Javier Díaz. I pel que fa a la tutora de joc encarregada de xiular el maig, Yolanda Carreño, va assegurar la igualtat entre ambdós equips. Jo he vist el partit molt igualat entre els dos equips, amb un nivell realment igual, el que passa que ha guanyat el que ha fallat menys al final. Bueno, ha hagut un primer set en el que ha hagut una jugadora calçà que ha determinat aquest primer set. Després, el segon set s'han igualat els nivells i ha estat molt igualat el partit, arribant a un 19-21 a favor de La Sedeta. Després, el tercer set, el Sant Just, jo penso que s'ha vingut una miqueta a sota. Les jugadores de La Sedeta ja estaven com més puixades a nivell perquè el segon set havia anat força bé. El quart ha tornat a sortir el Sant Just amb caràcter i la mateixa jugadora amb el seu sac que s'ha remuntat un partit. I el cinquè set, que és el que ja tu jugues tota amb una, doncs la jugadora del Sant Just, que se suposa que té un bon sac, que el primer sac l'ha fallat, i la cosa ja ha anat a favor de La Sedeta, ha anat a remolc tot el partit. Sens dubte, un partit de màxima intensitat, però això no va impedir que respectés en tot moment els valors i l'esport net. I és que ambdós equips lideren la classificació paral·lela dins el seu grup, amb una mitjana superior a 7 en el semàfor de valors del CEP. Barcelona viurà aquest diumenge una nova i rellevant cita esportiva, la Marató de Barcelona. Segur que molts i moltes de vosaltres heu volgut córrer-la alguna vegada, però segur que molts i moltes ho heu descartat quasi a l'instant. I és que el repte de córrer 42 quilòmetres potser no és per a tothom. No és el cas de la Sheila, atleta del Triathlon Training Center, que ens explica en primera persona com s'ha preparat i entrenat dur per enfrontar la seva primera marató. Bueno, a ver, la verdad es que yo he liado a mi familia para que venga a Barcelona. Entonces, simplemente, como es mi primera maratón, pese a que todos nos marcamos un tiempo, o sea, mi prioridad es disfrutar del día y, sobre todo, llegar viva, que todos lo pasemos bien. O sea, esa es mi prioridad ese día. Sé que en posteriores maratones quizás el objetivo tiempo juegue un papel más principal, pero sobre todo cuando aumentas la distancia,
Yo creo que lo principal es disfrutar. Bueno, estos últimos días, sobre todo, como yo creo que como todo el mundo, o sea, los nervios, el hecho de pasar por la calle y ver que ya han pintado la línea azul que te marca las distancias, para mí eso son nervios. Y sobre todo, o sea, precaución, ¿no? Porque llevas meses preparándotelo y es como, bueno, que a última hora no pase nada que me lo estropee. Sobre todo eso, nervios y precaución. Y sobre todo muchísimas ganas porque es, o sea, una distancia a la que nunca me he enfrentado y es como que llegue ya, que tengo un montón de ganas o sea, de salir a correr y ya de llegar a la meta. Para no, digamos, para evitar esa pereza que tienes, digamos, sales cansado de trabajar, te da pereza. Entonces, ¿cómo puedo hacer para no decaer? Entonces, en ese momento decidí buscar también la ayuda de un equipo. Y la verdad es que el entrenador me ayudó bastante a planificar un poco los entrenos. Había días que eran entrenos de series, otros días que programábamos entrenos de fuerza, o otros días a la semana que eran pues distancias más largas a un ritmo constante. Esta clase de entrenos, junto con la ayuda de fisioterapias, bueno, médicos especialistas, nutricionistas, fue como el conjunto, que digamos la combinación perfecta en la que basé mi entrenamiento. Mira, a mí una vez un colega que ya corría maratones cuando yo empecé a correr me dijo, mira, Sheila, el día que tú hagas una maratón tiene que ser en una ciudad que sea importante para ti. Y la verdad yo creo que para mí Barcelona, o sea, es la ciudad perfecta. Cuando yo llegué a Barcelona yo no corría. Y yo me acuerdo cuando yo empecé a correr que es que iba de un semáforo al siguiente semáforo y ya estaba ahogada. Y en este proceso de 5 años que yo llevo viviendo en Barcelona, o sea, el crecimiento a nivel deportivo que yo he tenido ha sido brutal. Fa uns anys que les granges d'aquí ens varen unir per poder tirar endavant. I sense tu, més de 150 famílies, avui no seríem aquí. Gràcies a tu de tot cor. Gràcies per ser a prop. A casa nostra, llet nostra. La Marbella acull desenes d'activitats a la seva instal·lació. Una d'elles, i que encara té molt recorregut a fer, és la marxa nòrdica o Nordic Walk. Si vols saber més sobre aquesta disciplina, mira el següent vídeo promocional. Dona esport, dona joc. Des d'aquest tip, enfocat a l'esport femení, us volem donar un seguit de dades interessants sobre el paper de la dona dins de l'esport. Alguns canvis que hauríem de començar a implementar per a un món amb menys desigualtats. Avui és el Dia Internacional de les Dones i sumant-nos al moviment igualitari, el consell de la setmana és: dona esport, dona joc. L'esport és un fenomen canviant, influenciat i impregnat dels valors i de la cultura de la societat que el practica.
evoluciona amb les persones i esdevé un reflex de la filosofia de vida de la civilització que l'acull. El CEP, com a catalitzador de l'esport escolar a Barcelona, ha fet un recull de dades interessants i esperançadores. Des de 2008 fins a l'actualitat, hi ha hagut un increment de la participació del gènere femení del 29,8% fins al 43,8%. Tot i així, la lluita per la igualtat d'oportunitats entre gèneres només acaba de començar. Queden molts aspectes per millorar. A continuació, tres punts de l'esport en els que no es tracten per igual a les persones segons el seu gènere. 1. Equipació esportiva. Una bona equipació ha de ser còmoda, segura i funcional per a la modalitat que es practica. En cap cas, ha d'anar més enllà, donant una imatge sexualitzada de l'esportista. No ho justifica una moda, ni molt menys un reglament. 2. Referents de l'esport. La gran majoria de referents visibles són del gènere masculí, i això, en certa manera, condiciona que sigui més fàcil empatitzar amb el món esportiu pels nois que per les noies. Fet que es tradueix en una iniciació esportiva menys massiva o més retardada del col·lectiu femení. S'han de fer visibles més referents del gènere femení per igualar les oportunitats d'accés al privilegiat món de l'esport. I 3. Tendències esportives. Hi ha esports que històricament han estat practicats majoritàriament per un gènere concret i se'ls ha etiquetat com a esports de dones o d'homes. Un altre contrasentit. Cal eliminar etiquetes, fer entendre que l'esport no entén de gèneres i difondre que practicar qualsevol modalitat esportiva és un hàbit saludable. I per tot això i molt més, és important ser conscients que l'esport representa a totes les persones que el practiquem i, com a tal, no ha de reflectir res que no sigui del nostre grat. Sigues el canvi que vols veure en l'esport. Detecta, identifica i comparteix les injustícies, les immoralitats i els aspectes antiesportius. Construïm entre totes l'esport del que volem ser partícips en el futur. Un consell de totes i per a totes. Encetem més i amb ell unes noves activitats a les quals encara pots inscriure't. El mes de març està ple d'activitats, sobretot d'esports d'equip, en les quals pots participar. No et perdis cap detall i pren nota de l'agenda del Consell. I fins aquí el programa d'aquesta setmana, un programa que ha volgut ser especial en la perspectiva de gènere i en l'igualtat dins del món de l'esport escolar. Des d'aquest humil bloc volem defensar una vegada més la pràctica, la promoció i la igualtat de gènere dins del món escolar, ja sigui com a jugadores, tècniques, tutores de joc o directores de clubs i entitats. El Consell per la Igualtat de Gènere. Fins la pròxima!